Soc gestora cultural i gestora de projectes de cooperació cultural. Vinc d'una fundació que es diu Interacts. Aquí teniu una mica d'informació sobre la fundació, però la fundació treballa en el sector de la cooperació cultural internacional. I ara, en aquest taller explicaré les diferents oportunitats i eines d'informació sobre la mobilitat cultural a nivell europeu i internacional. També l'objectiu d'aquest taller és oferir algunes idees bàsiques sobre la mobilitat per a algú, per vosaltres, si esteu interessats a viatjar fora i fer una experiència fora. I també, al final del taller tindreu una mica de temps per si teniu alguna pregunta i si voleu explicar algun cas específic, el seu cas específic, però en principi no entrarem en casos específics, sinó el taller el que vol és oferir eines d'informació i on podeu buscar oportunitats de mobilitat. La mobilitat el que implica és qualsevol forma que ajuda a un artista o a un professional del sector de la cultura a fer una experiència fora del seu país per un temps determinat. Algú de vosaltres ha fet alguna mobilitat? Sí? Quina mobilitat has fet tu? Jo m'he fet un any dins a Itàlia. Molt bé. Algú? Però no vinculat amb una altra associació. Algú, sí? Jo vaig tenir una beca l'any passat i vaig estar a l'Unió Regional fent pràctiques. Molt bé. No en el sector cultural, no? O sí? No, el sector serveis a la comunitat. D'acord. Algú més? Si parlem del sector cultural i artístic, si penseu en tipus de mobilitats, què us ocorreix? Quins tipus de mobilitats podrien existir en el sector cultural? Les beques de mobilitat individual, no? Algun altre tipus de mobilitat? Intercanvis, sí. Algun altre tipus? Quin podria ser el motiu per anar fora per a un artista o un professional del sector cultural? Intercanviar idees i informació, informar-nos amb noves visions. Sí. Això es podria fer o mitjançant una residència d'artistes, no? O mitjançant un projecte de cooperació cultural, per exemple, no? A veure, aquí el que volia explicar que en el sector cultural existeixen diversos tipus de mobilitats. Perquè quan pensem en mobilitat o és una beca d'intercanvi o és per temes de treball o són beques d'estudis, però no és només això. També, si penseu, poden ser un projecte de cooperació o de col·laboració entre diferents països que també implica una mobilitat, llavors també és una mobilitat. Pot ser una beca de viatge per a un artista o gestor cultural, una beca individual. Poden ser beques per participar en esdeveniments en altres països. També beques de formació, residències artístiques, suport a la participació dels professionals en xarxes internacionals i la mobilitat podem fer també per al tema de treball.
que és molt important tenir en compte quan parlem de la mobilitat i d'aquestes ajudes que tenim per al sector cultural. En primer lloc, el volum de l'ajuda, perquè depenent de la institució i de la beca, l'import pot ser molt diferent. No? Llavors, quan busqueu una beca o una ajuda, és molt important mirar què és l'import que es dona. No? També és molt important mirar si l'ajuda, quines són les condicions de l'ajuda i com l'ajuda arriba, perquè a vegades podeu fer una sol·licitud d'una beca, però resulta que la beca, aquests diners arriben després de fer la mobilitat i això és molt important, llavors perquè teniu que avançar els diners per fer la mobilitat. Tot això canvia d'una beca a altra. Llavors, això és important tenir en compte. També és important tenir en compte la divisió per subsectors, perquè això també ho mirarem més endavant, quan entrarem ja en casos específics d'ajudes i de beques. Hi ha algunes institucions que donen beques a tots els subsectors culturals, que poden ser artistes d'arts visuals o artistes del sector d'arts escèniques o d'audiovisual o literatura, però hi ha algunes ajudes que estan molt enfocades en un subsector en concret. I també, per últim, que és molt important, és mirar l'elegibilitat dels beneficiaris, perquè s'ha de mirar els requeriments que necessiteu si voleu sol·licitar una ajuda o una beca, que pot ser quina documentació demanen, si hi ha un límit d'edat, que això també passa molt, que moltes ajudes són només per a joves fins a 35 anys, o altres que són ja per als professionals del sector cultural o artistes que tenen una experiència més gran. Llavors això és important. També si es necessita una experiència prèvia o és per artistes emergents, també la qualificació que demanen, totes aquestes qüestions heu de mirar molt bé quan si voleu sol·licitar o demanar una beca o una ajuda. Si parlem sobre la mobilitat en el context de la Unió Europea, ja sabeu que el dret a la mobilitat és un dret fundamental de les persones en la Unió Europea. En els últims anys, la Comissió Europea ha fet moltes accions per promoure la mobilitat entre els diferents països de la Unió Europea i també els països veïnats. Per exemple, s'han organitzat diferents xerrades, també s'han fet molts estudis sobre els obstacles a la mobilitat i en 2008 la Comissió Europea va aprovar 4 projectes específics, 4 projectes de cooperació europea específics en temes de mobilitat en el sector cultural i artístic. Van ser projectes pilot, molt diversos, però tots van tractar el tema de la mobilitat en el sector cultural i artístic. També en 2008 la Comissió Europea va crear un grup de treball d'experts per analitzar els obstacles a la mobilitat que existen a la Unió Europea.
Llavors, és un tema molt important i la Comissió Europea ha treballat molt en aquest àmbit, però malgrat això encara existeixen molts reptes. Perquè no hem fet moltes mobilitats, però en el sector cultural els reptes que es podríem esmentar són els procediments administratius, que són molt complicats. Si voleu fer gires per la Unió Europea com un grup d'artistes, o si voleu fer estudis, hi ha molts procediments. També, si voleu treballar a diferents països europeus, els temes de seguretat social encara no estan, tots els països europeus no estan ben connectats i no està ben harmonitzat el sistema de seguretat social a tots els països perquè vosaltres pugueu treballar amb facilitat en diferents països en el mateix temps. També el tema dels visats, és més per als artistes que venen de fora de la Unió Europea. Molts artistes tenen complicacions de rebre els permisos de residència i els visats per poder actuar en la Unió Europea i fer gires. Tots aquests temes administratius, que són molt complexes i que la Comissió Europea ha invertit molt esforç d'intentar millorar la situació, encara és un repte i encara no està del tot harmonitzat i regulat. També la crisi financera i econòmica ha influït molt al sector cultural. Molts artistes que abans tenien ajudes que venien d'institucions públiques nacionals, del Ministeri o als seus països per poder fer creacions o producció artística o també per fer les mobilitats, moltes ajudes amb la crisi actual ja no existeixen. Llavors, i també els artistes ja no disponen de tants diners per poder viatjar. Llavors, això també és una problemàtica. I reptes ambientals, en els últims anys, cada vegada més els artistes pensen més en l'ambient i és un tema molt recurrent ara. Si voleu mirar una mica més aquest tema, és a dir que la mobilitat cultural i la mobilitat en el sector cultural sigui sostenible i no repercutir al ambient. Si voleu mirar una mica més aquest tema, podeu mirar l'estudi de Green Mobility Guide que ha fet 11Move, que és una xarxa europea de mobilitat cultural, i Julie's Bicycle, que és una organització de Regne Unit que treballa en temes de mobilitat sostenible, mobilitat cultural sostenible. I finalment, el tema de digitalització, que també és cada vegada un tema més recurrent i sobretot per al sector d'arts visuals i també altres artistes, i avui en dia ja comencem a parlar de mobilitat virtual, que no implica ja mobilitat física, que ja no viatges d'un país a l'altre, sinó que utilitzes les eines digitals per fer projectes de co-creació i això és una mobilitat virtual. Ara el que fem és mirar el dossier que teniu vosaltres.
i mirar els diferents programes de beques i ajuts que existeixen a nivell nacional, és a dir, a nivell d'Espanya, per sectors, subsectors, en alguna vegada, i també a nivell europeu. Tots teniu, no, una notícia? Sí. I anem així repassant aquestes ajudes. Us explicaré una mica què són, però en principi en el dossier també teniu l'enllaç. Allí podeu mirar més en detall les ajudes, aquestes ajudes que estan al dossier. A nivell, si parlem de programes nacionals de beques i ajuts, tenim diverses ajudes que té el Ministeri d'Educació, Cultura i Esport. Les beques Culturex, que algú coneixeu aquestes beques o no? A veure, les beques Culturex són beques de formació pràctica en gestió cultural per a joves que volen fer pràctiques en institucions culturals i en oficines culturals i comercials de les ambaixades d'Espanya. Aquí aquestes ajudes es donen a professionals menors de 35 anys. L'ajuda cobreix l'allotjament, la manutenció, el viatge i despeses addicionals. La convocatòria del 2015 va sortir al maig i els centres culturals que es van oferir en aquesta convocatòria de principis de 2015 van ser Beaux-Arts a Brussel·les, que és un centre cultural i un espai d'arts visuals, Centre Pompidou a París. També va oferir les pràctiques a Tate Modern en Londres, ambaixades d'Espanya a Miami, a Sant Paulo i a alguns altres països. Per a poder sol·licitar o participar en tenir aquesta pràctica es demana el currículum i el que necessita és tenir els estudis en àmbit cultural i també experiència laboral, cartes de motivació i també tenir coneixements d'idiomes. Però això és així general. Aquí a l'enllaç podem mirar una mica més en detall aquestes beques. Després, les beques Fulbright són, aquestes sí que us sonen, no? Són beques dels Estats Units. No us sonen aquestes beques Fulbright? Sí, no? Aquesta beca està gestionada pel Ministeri d'Educació, Cultura i Esport, però són beques per la mobilitat dels Estats Units i el que ofereixen és l'ampliació d'estudis artístics en totes les disciplines artístiques i de gestió cultural als Estats Units. Per sol·licitar la beca cal tenir els estudis superiors o un certificat que acrediti la formació o experiència que permet accés a aquesta beca. També, segons la convocatòria, requereix un certificat d'idiomes. Aquesta beca cobreix el viatge, l'allotjament, la manutenció, la matriculació al centre i altres despeses per als materials. Aquí, que és molt important, és que abans de demanar aquesta beca
el que està interessat necessita tenir una carta d'accés o invitació d'un centre dels Estats Units abans de sol·licitar la beca. I la convocatòria d'esta beca de cada any de 2015 va sortir al març. Llavors, cada any, al principi de l'any, surt aquesta convocatòria. Si us interessa, podeu mirar una mica més en detall en l'enllaç. I, finalment, les beques Formarte, que són beques de formació i d'especialització en matèries de la competència de les institucions culturals dependents del Ministeri. En 2015, les modalitats de les beques van ser en conservació i restauració de béns culturals, museologia, documentació, gestió cultural, arts plàstiques i fotografia. Aquestes beques són més de... no cobreixen tant la mobilitat internacional, però sí que també, com que el Ministeri té les seves institucions fora d'Espanya, també poden incloure una mobilitat fora d'Espanya. I també la convocatòria per a aquesta beca va sortir al març. Llavors, totes aquestes beques del Ministeri, la convocatòria es publica una vegada a l'any i habitualment és al principi de l'any. Llavors, si us interessa, ara mateix teniu temps per mirar les convocatòries de 2017. Després, el Ministeri d'Assumptes Exteriors i de Cooperació també té una línia d'ajudes d'art, educació i cultura. És una línia molt ampla, inclou moltes beques en el sector de l'educació. Cobreix un espectre de disciplines molt ample. El programa d'aquestes beques inclou beques per anar a la Real Acadèmia d'Espanya en Roma, fer pràctiques de gestió a l'estranger, també fer pràctiques als centres de formació de l'ESIT a Amèrica Llatina, també beques per Col·legi d'Europa a Bèlgica i altres tipus de programes. La convocatòria per a aquestes beques també surt al principi de l'any, però cada programa té una data límit diferent. Llavors heu de mirar la pàgina web del Ministeri per informar-vos sobre la convocatòria de cada programa en concret. I la beca cobreix una dotació mensual que varia segons el programa, ajuda i el viatge on es fa la mobilitat. Això també les beques de l'acció cultural espanyola. Aquestes beques són Acció Cultural Espanyola té un programa per a la internacionalització de la cultura espanyola i els que poden sol·licitar ajuda en aquest programa són centres culturals de fora, no d'Espanya. Per què està aquí aquest programa? És perquè, per exemple, si vosaltres teniu un contacte d'un centre de fora, d'algun altre país, i sabeu que aquest centre vol fer un projecte cultural, llavors aquest centre pot sol·licitar la finançació d'aquest programa i incloure a vosaltres com un artista que anirà i formarà part del seu projecte. Aquesta és la possibilitat de tenir la finançació en aquest programa en específic. I finalment, si parlem d'ajuts i beques nacionals,
També la Generalitat de Catalunya té les seves beques i les ajudes. Aquí sí que heu de mirar de tant en tant la pàgina de Conca, perquè no és un programa en concret que apoya la mobilitat, però sí que de tant en tant van sortint alguna ajuda o alguna beca interessant per fer una mobilitat fora d'Espanya i fora de Catalunya, en aquest cas. Llavors, aquestes són les ajudes i beques a nivell nacional i també més en sector de gestió cultural o ajudes que cobreixen tots els subsectors culturals. Si parlem d'ajudes més específiques per un sector en concret, que són arts escèniques, també tenim les ajudes del Ministeri d'Educació, Cultura i Esport, ajudes a dansa, lírica, música, teatre i circ. Aquestes ajudes el que cobreixen és la mobilitat cultural i, per exemple, que són les gires a l'estranger. Si vosaltres teniu un grup de músics, aquí podeu buscar un finançament per fer gires a altres països de la Unió Europea o fora d'Europa. També tenim l'Institut Ramon Llull, que té programa de mobilitat d'artistes. El que subvenciona l'Institut són ajudes per finalitzar actuacions de música, teatre, circ, dansa i arts visuals durant l'any de convocatòria. I l'objectiu d'aquest programa és promoure la cultura catalana fora de la comunitat autònoma. I aquest programa és anual, llavors surten les convocatòries cada any. Aquest any la convocatòria també va sortir als inicis de l'any, al març. La subvenció que dona cobreix el desplaçament fins a 12 persones, perquè aquí parlem d'un grup d'artistes, i el que demanen és que si presenteu un projecte que és per fer gires a nivell europeu, és important tenir mínim 5 actuacions fora, en 2 o més països durant l'any de la convocatòria. Tenim alguna pregunta fins ara? Està tot clar? També en el sector d'arts escèniques teniu aquest programa de la Societat d'Artistes, Intèrpretes i Ejecutores per realització o ampliació d'estudis musicals. És un programa de beques per a realització i ampliació d'estudis musicals a destacades escoles de música a Espanya i a l'estranger. Es dirigeix als alumnes d'estudis musicals de grau mitjà o superior o a professionals de la música en actiu. Llavors, aquí, si som músics, també podeu mirar aquesta línia d'ajudes que té la societat. I, finalment, el Consell Internacional de Dansa de la UNESCO té un programa de voluntariado en pràctiques. Són pràctiques en aquest programa no remunerades que permeteix poder treballar al Consell a París.
i ajudar en labors d'aquest Consell, que pot ser la gestió de projectes d'aquest Consell a París. Si anem a arts visuals, tenim també les ajudes del Ministeri d'Educació, Cultura i Deport, ajudes per a activitats en l'àmbit de les arts visuals, i aquí podeu sol·licitar ajudes per finançament, per a participació en fires i mercats internacionals i la difusió d'obres d'artistes a l'estranger. I també en el sector d'arts visuals teniu ajudes del Ministeri d'Assumptes Exteriors i de Cooperació, teniu beques de l'Acadèmia d'Espanya en Roma i aquestes beques són per realitzar estudis o desenvolupar projectes artístics a Roma. Aquí he agafat només dos subsectors culturals, que són arts visuals i arts escèniques. Sí que existeixen més ajudes per a altres sectors, perquè el sector cultural és molt ample, però aquestes són les ajudes principals. En el Ministeri d'Educació, Cultura i Deport també teniu més ajudes per a altres sectors, el sector d'audiovisuals o literatura. Si vosaltres sou d'aquests sectors, també podeu mirar i trobar informació a la pàgina web del Ministeri. Aquestes eren les oportunitats que donen les institucions d'Espanya. Ara mirarem les oportunitats que donen les entitats estrangeres. La primera que tenim és European Cultural Foundation. Coneixeu aquesta fundació? No sabeu res d'aquesta fundació. De fet, és una de les fundacions més importants que promou la cultura a nivell europeu. És una fundació que fa molta recerca en el sector cultural, també fan molts projectes de cooperació i també és una fundació que fa incidència política a nivell de Comissió Europea per promoure la cultura i perquè la cultura tingui més visibilitat a nivell europeu. El que ofereix aquesta fundació són beques de Step Beyond, són ajudes a mobilitats a artistes emergents i professionals de països europeus i països veïnats. Aquesta ajuda dona prioritats a individuals menors de 35 anys. Per això aquí parlen d'artistes emergents, perquè són artistes joves. I és una beca que podeu sol·licitar tot l'any. El que és important és que si voleu anar, si teniu programada un viatge fora a un altre país, i és important, i si voleu sol·licitar aquesta beca per cobrir les despeses de viatge, teniu que demanar aquesta beca 60 dies abans del viatge. Perquè en el marc d'aquest programa, Step Beyond, no es publica convocatòries com havíem vist abans. Aquest podeu demanar tot l'any, però almenys 60 dies abans del viatge.
també aquesta fundació té un programa d'Idea Camp i un altre programa Tandem. Idea Camp és una iniciativa molt interessant perquè l'objectiu de la iniciativa és promoure idees innovatives sobre diferents temàtiques europees i aquí els professionals de la cultura poden sol·licitar la seva participació en aquest programa. Ells, quan reben la sol·licitud, fent els més interessants, inviten a una trobada i en aquesta trobada és una trobada on es pot fer networking o on es pot conèixer altres professionals del sector cultural d'altres països i allí la idea és que surten projectes innovatius que després poden rebre l'ajuda mitjançant el programa ER&D Grants. El programa Tandem és un altre programa que està destinat als gestors culturals. És un programa d'intercanvi i el programa el que subvenciona són projectes col·laboratius entre els gestors culturals d'Europa i altres països veïnats. Cada any Tandem proposa un país veïnat concret. Crec que l'últim país que va proposar el programa era Ucrània. Altres anys havien fet projectes amb Egipte o Turquia. Llavors, aquí el que és la idea del programa és que els gestors culturals d'Europa, de diferents països europeus, es posin en contacte amb els gestors culturals o la gent que treballa en el sector cultural d'aquests països veïnats i fan projectes de col·laboració. A la pàgina web d'aquesta fundació, si mireu el programa Tandem, es pot trobar els diferents projectes de col·laboració que han fet els participants al programa. És una experiència molt interessant, molt innovativa i on la gent pot trobar-se i pot fer un projecte col·laboratiu de diferents països. Després, Roberto Cimenta Fund és una fundació que treballa sobretot en el sector mediterrani, en l'àmbit mediterrani, i la fundació té les seves beques de mobilitat per a artistes i professionals culturals que volen fer les mobilitats en el sector mediterrani. Aquí també són beques, la fundació no publica convocatòries, però són beques que poden demanar tot l'any. Si voleu, però si voleu anar a un país mediterrani, si voleu anar a Regne Unit o a Suècia, aquí no trobareu l'ajuda en aquesta fundació. I finalment, dos ajudes de l'UNESCO, que és l'International Fund for Promotion of Culture. Aquest també són ajudes per fer projectes culturals i artístics i l'organització d'intercanvis internacionals i la prioritat d'aquest programa són artistes i creadors emergents de menys de 30 anys. I les beques a joves artistes fins a 35 anys, que són les beques Augsburg. Aquests són les principals ajudes que podeu tenir a nivell europeu i internacional.
presentar dos programes, que és Euroodissea i el Servei Voluntari Europeu. Aquests programes, Euroodissea és un programa multilateral d'intercanvi entre regions d'Europa que té l'objectiu d'oferir als joves europeus la possibilitat d'adquirir una experiència professional i millorar el coneixement i l'ús de l'idioma estranger mitjançant la realització de pràctiques en empreses. No és un programa específic per al sector cultural, és un programa adreçat a tots els sectors, però sí que es pot demanar una pràctica en una organització o una institució cultural mitjançant aquest programa. I aquí teniu els països que participen en el programa, que és Alemanya, Àustria, Bèlgica, Bòsnia i Hercegovina, Croàcia, Espanya, França, Geòrgia, Itàlia, Noruega, Portugal, Romania, Sèrbia i Suïssa. Aquests són els països on podeu anar amb l'ajuda d'aquest programa. Aquí teniu els requeriments, que és un programa per als joves, llavors heu de tenir entre 18 i 32 anys, heu d'estar empoderats a Catalunya i també el que és important és heu d'estar a l'atur o una situació de treball precari, perquè és un programa per joves emergents. I podeu sol·licitar aquesta ajuda o aquesta pràctica tot l'any. I Servei Voluntari Europeu també és un servei que no ofereix ajudes per al sector cultural en concret, però sí que, igual com el programa Euroodissea, podeu demanar fer pràctiques en una institució o una organització cultural en un altre país europeu. I aquí la subvenció el que cobreix és allotjament, manutenció, assegurança i una beca. A la pàgina web trobareu més informació sobre aquest servei. I finalment, si parlem de programes europeus, teniu el programa Europa Creativa, que és el programa marc o el principal programa de la Comissió Europea, de la Direcció General Cultura i Educació, que té com a objectiu promoure el sector cultural i creatiu. Abans era programa Cultura, ara és Europa Creativa, i aquest programa el que és diferent és que inclou el sector de la cultura i el sector de mèdia, que és el sector audiovisual. És important que sapigueu que existeix aquest programa, però en realitat és un programa molt ample, no financia mobilitats, sinó projectes de cooperació entre diferents entitats i organitzacions culturals. Com que és el principal instrument de finançament a nivell europeu per a organitzacions culturals, les organitzacions que participen en aquest programa o que poden rebre subvencions d'aquest programa són ja organitzacions amb molta experiència en el sector cultural. Llavors, si vosaltres sou joves i si participeu en alguna organització i si treballeu en una organització cultural, segurament aquesta organització coneix aquest programa i també pot participar, però com individuals no podeu participar en aquest programa. I ara passarem a mirar el tema de les residències.
aquí el que teniu són recursos especialitzats i també recursos per països. Teniu un llistat de recursos on podeu trobar informació sobre els diferents tipus de residències que existeixen en diferents països europeus. Jo el que recomano són els dos primers, que és Resartis i Transartis. Són directoris que tenen són directoris, a la seva pàgina web podeu trobar moltíssimes residències i podeu buscar per subsector, per país, si la residència cobreix les despeses de desplaçament o no, si la residència dona una beca o no, perquè també és important tenir en compte que no totes les residències artístiques funcionen de la mateixa manera. Algunes residències, com si sou artista, si voleu anar a tenir una experiència en una residència, heu de mirar molt en detall què és el que ofereix la residència, perquè pot ser que la residència, que tu com a artista has de pagar per la residència, no al revés, no? No és que la residència cobreix el viatge o l'estança al país o a la residència. Llavors aquí, en aquests dos, en Resartis i Transartis, sí. I la residència i les formacions són a part, o sigui, la residència no només és la formació, o sigui, si tu vas a una residència a un país i vols fer una formació al mateix temps, hauria de ser dos llocs diferents o la residència? La residència habitualment és per la creació i producció artística. El que tu fas a la residència és, tu tens un projecte personal i la residència et dona un espai on pots desenvolupar aquest projecte. A vegades el que fan les residències és oferir també altres serveis, que pot ser, no sé, algunes xerrades o tallers de creació amb altres artistes, pot ser també algunes trobades amb el sector cultural, amb els artistes del lloc on es troba la residència, però sobretot és per la creació. Llavors, si tu vols estudiar i al mateix temps estar a la residència, però estudiar a una institució, a un altre lloc. S'ha de mirar, pot ser que sí, pot ser que es pot compaginar, però el que va a buscar la residència, si tu vols aplicar, és quin és el teu projecte cultural que vols desenvolupar a la residència. Si a part vols estudiar, doncs depèn si tindràs temps lliure per estudiar, llavors sí, perquè sí. Altres directoris que teniu és el directori de DanceCat o Aliança d'Artist Communities i també Art Motile. He posat aquí Art Motile però és una organització d'aquí, de Catalunya, que fa investigació en residències d'Espanya i de Catalunya. Aquí també teniu un directori de residències nacionals i pot ser que també és una organització, si vosaltres teniu interès en fer una residència i teniu preguntes o voleu tenir una mica de suggerències sobre la residència on voleu anar,
pot ser que és interessant contactar amb Art Motile perquè ells fan molt treball sobre les residències també a nivell europeu i coneixen molt bé les residències de Transartis i han fet projectes de col·laboració amb els Transartis. Llavors és perfecte per tenir un contacte local. Aquests són directoris on podeu trobar els llistats de residències i després teniu també algunes residències per països. En realitat totes aquestes residències per països ja estan en aquests directoris, llavors és només per tenir alguns exemples. Aquí teniu a Alemanya les residències d'art que ofereixen beques a artistes internacionals. DART és una organització molt potent a nivell d'Alemanya i ofereixen moltes beques. Llavors, si teniu interès a anar a Alemanya a fer una residència, pot ser que és interessant mirar aquestes ajudes que ofereix DART. Després teniu residències a França, a Bèlgica. A Bèlgica teniu un programa de residències a artistes joves també, artistes que de més de 35 anys i de totes les disciplines artístiques, que són les del Bureau Internacional i teniu algun exemple de residència a Àustria i finalment residències catalanes que envien artistes a l'estranger. Al Centre de Creació i Investigació en Arts Visuals Hangar, que segurament també coneixeu, el Centre d'Art i Natura a Lleida i la Central de Circ, que és una altra fàbrica de creació d'aquí de Catalunya que treballa en el sector del circ i arts escèniques. Algunes recomanacions per la mobilitat i també residències que us podria donar. Primer seria accés a informació, és a dir, mirar de manera periòdica xarxes, conferències, butlletins de diferents organitzacions o entitats nacionals o europeus que periòdicament publiquen tant les convocatòries, surten les convocatòries, les beques d'ajuda a la mobilitat en el sector cultural. També, si teniu interès en fer una mobilitat, pensar ja en temps en la identificació de recursos, perquè habitualment fer una sol·licitud d'ajuda o beca és molt esforç i implica molt de temps i també, depenent de la beca, la resolució a vegades també no surt en seguida, has d'esperar un temps per saber si al final has aconseguit la beca o no. I també el que és important, ja que ja hem parlat d'informació concreta, mirar cada beca més en detalls i què és el que ofereix, què és el que cobreix. I també a nivell de residències, si parlem de residències, també és important mirar què és el que ofereix cada residència, perquè depèn molt. I també, si voleu, és recollir el testimoni de primera mà, parlar amb algú que ha fet una mobilitat o que ha sol·licitat una beca o una ajuda i per tenir una mica més d'informació sobre el procés, sobre com ha anat
Això també podria ser una recomanació si esteu interessats en sol·licitar les ajudes de mobilitat artística. I finalment passarem a mirar el tema de treball, també així molt ràpidament, que teniu aquí al dossier. Teniu, més a nivell d'informació, on podeu trobar informació per poder treballar a l'estranger en el sector cultural. Teniu el portal europeu de la joventut. Podeu trobar informació sobre el treball, estudis, com viatjar, aprendre idiomes en tots els països europeus. També teniu a la vostra disposició el Servei Públic d'Empleo Estatal. També ofereix informació sobre els trasllats a altres països, com es pot trobar feina, per exemple, quins són els procediments per reconeixement dels títols o quines són la situació de salari o les condicions de vacances, de jornades o treball a diferents països europeus, o també podeu trobar informació sobre les condicions de vida, com la situació política, els impostos que s'han de pagar o el context cultural dels països de la Unió Europea. A la pàgina de CEGE també podeu trobar els models de CV, de currículum i cartes de presentació, que això també sabeu que existeix el model Europass, que és com un model homologat a nivell europeu, però és veritat que no funciona en tots els països i moltes vegades feu un Europass i també, per exemple, a Espanya no funciona l'Europass. Sí que la gent envia el seu currículum en aquest model, però no és el que els agrada a les empreses i especialment a les organitzacions del sector cultural, que moltes vegades el que esperen és un currículum modern o més actual, o per exemple en un sector com és el disseny o audiovisual, el currículum d'Europass no funcionarà. Llavors, allí podeu mirar diferents models de currículums i també és important, si voleu aplicar a una feina en un altre país, és una mica fer una recerca quin és el tipus del CV que funciona en aquest país, que els interessa. I finalment teniu l'EURES, que és una xarxa europea de mobilitat professional, i també aquí podeu trobar ofertes de feina, també podeu gestionar el seu currículum i rebre informació sobre el mercat laboral. A continuació teniu pàgines web on podeu trobar ofertes de feina. Les primeres pàgines són generals. Aquesta és de Art Professional, és una pàgina de Regne Unit, és una pàgina anglesa, però publica ofertes de feina a nivell europeu i internacional, no només a Regne Unit. La pàgina de Fàbrica Cultural i Culturnet són pàgines espanyoles. La Fàbrica Cultural, potser que ja us sona, no? La Fàbrica Cultural, que és una pàgina que gestiona el Ministeri suporta el Ministeri d'Educació, Cultura i Deport. I allí també podeu trobar
trobar informació sobre beques, formacions o també ofertes de feina. La pàgina té la seva comunitat virtual interna, llavors podeu fer un usuari vostre amb un currículum i posar-se en contacte amb altres usuaris per intercanviar informació o idees o poder trobar alguna ajuda, no? Si a vosaltres us interessa fer una mobilitat o buscar feina fora. Cultunet, el mateix, és una pàgina espanyola però també publica ofertes de feina a nivell europeu i internacional. I també té la seva comunitat interna. I finalment, aquesta última, Behance, és una pàgina per als dissenyadors. Allí podeu trobar els portafolios dels dissenyadors de tot el món. És una pàgina internacional. I és una de les principals pàgines per al disseny gràfic a nivell internacional i sí que funciona molt bé per promocionar la teva feina en el sector de disseny i també aquí sí que funciona també per trobar feina, per trobar projectes en el sector de disseny. I després teniu pàgines per països, algunes pàgines d'ofertes de feina a França, a Regne Unit, a Àustria, a Alemanya, a Holanda. I acabaré amb pàgines d'interès. Què tal? Pàgines d'interès que algunes ja heu vist, per exemple Fàbrica Cultural o Cultunet. També teniu pàgina d'Infocultura, que també és un servei d'informació per a l'ocupació i la formació dels professionals de la cultura, tant a Espanya com a l'estranger. Teniu pàgines d'organitzacions europees, que és 11MOVE. 11MOVE, per exemple, és una xarxa que treballa en el sector de la mobilitat per als artistes i professionals de la cultura. Llavors, és una pàgina molt interessant, molt recomanable si a vosaltres us interessa la mobilitat, perquè allí podeu trobar informació també no només sobre ajudes o beques per la mobilitat, però també els últims estudis que s'han fet en aquest àmbit. També podeu trobar informació sobre les residències, és a dir, que tota la informació que està relacionada i vinculada amb la mobilitat artística sempre està en la pàgina de 11MOVE. També 11MOVE té el seu butlletí, llavors això és una eina molt còmoda per sempre estar al tant o actualitzat sobre el que està passant a nivell europeu en el sector cultural i en la mobilitat cultural. Després també teniu la pàgina d'IFACA, que és una organització internacional que té la seva seu a Austràlia i és una organització que inclou art councils, institucions culturals públiques de diferents països, però també aquesta organització de tant en tant publica les ofertes de feina en el sector cultural a diferents països i també podeu trobar informació actualitzada sobre els últims novetats i a nivell de recerca o d'esdeveniments en
crec que ja no fa falta ningú ara dir que és crowdfunding. Però aquí teniu enllaços a diferents pàgines. Els primers, que són els primers dos, són pàgines específiques, són plataformes de crowdfunding per projectes creatius. Llavors, si vosaltres teniu interès en això, igual és interessant mirar aquestes dues perquè són específiques del sector cultural i creatiu. Els altres són més generals, que també són plataformes de projectes culturals, però també d'altres tipus de projectes. I si voleu més informació, sobre crowdfunding, us puc recomendar un estudi que s'ha fet el 2011, que és un report on crowdfunding schemes in Europe and their legal implications. És un estudi que podeu trobar a la pàgina web de ENC, que és European Expert Network in Culture, és eenc.info. I també teniu informació sobre dues publicacions, una de 11move i una altra de IPM. 11move ja heu vist que és una xarxa sobre la mobilitat cultural i IPM és una organització, una xarxa d'arts escèniques, també que treballa a nivell europeu, i aquests dos recursos, en aquests dos recursos podeu trobar també informació sobre oportunitats de finançament a nivell europeu i internacional. Totes aquestes, no les primeres, que són més oportunitats nacionals que hem vist, però sí que les oportunitats europees que hem vist, que de European Cultural Foundation o de UNESCO, també estan en aquests estudis i en aquests enllaços. I amb això acabaré aquesta part. Moltes gràcies, Natzi. Si us sembla, seguim, que jo us explicaré algunes cosetes sobre temes que hi ha fora i després tenim alguns minuts per fer preguntes. Canvio la presentació, però mentrestant us comento que teniu la possibilitat de demanar una assessoria al final d'aquesta sessió o quan vulgueu. Al final de la presentació teniu els horaris de les assessories en tot Barcelona. Com ha comentat la companya, aquí podeu demanar assessoria, però també a les associacions de Barcelona i de la comarca, per parlar d'algun cas concret, si teniu algun dubte concret. I una altra cosa que us volia comentar, en tot el dossier que teniu aquí, teniu diferents fulls. Un és per inscriure-vos al butlletí de l'assessoria de mobilitat internacional de l'Ajuntament de Barcelona. Envien cada mes un butlletí amb informació relacionada amb la mobilitat. Si us interessa, us apunteu i ens ho deixeu després. Un altre, que és aquest, per apuntar-vos un altre butlletí, que és el butlletí del Consell Comarcal de Barcelonès, que enviem cada setmana un butlletí amb ofertes de feina nacionals i internacionals, beques, recursos, etc. Si us interessa, us apunteu i ens ho deixeu. I també teniu la valoració de la xerrada, que acabo amb la publicitat i seguim amb aquest tema. Estudiar a l'estranger en el sector cultural i artístic.
És igual que el tema que ha comentat l'Aratxe, treballar beques, etc. és bueno, l'estranger, és moltíssima informació. Intento dar-vos algunes idees si esteu interessats en estudiar fora i a partir d'aquí podeu seguir investigant o veniu a una assessoria. Teniu tots els enllaços també en el dossier aquí. La primera web que us pot servir per començar a orientar-vos si esteu interessats en estudiar fora, sobretot a Europa, i no sabeu per on començar o no sabeu quins recursos hi ha o quins estudis podeu fer, és aquest portal Proteus, que és una web on podeu mirar per país les diferents opcions per estudiar. Com podeu veure aquí, teniu Learning Opportunities, aquí teniu diferents tipus de cursos a nivell europeu. Qualifications, aquest és un altre tema molt important. Com funciona el sistema educatiu en aquest país, quin tipus de títol podeu treure, què podeu fer amb el vostre títol en aquest país. Això són temes importants. Moving to a country to study. Què heu de tenir en compte a l'hora de marxar fora a un altre país a estudiar? Són com guies que us poden servir a l'hora de començar a planificar la vostra estada fora. Aquí un altre tema important, recognition of diplomas, el tema de reconeixement, homologació, etc. Un altre portal interessant és aquest, Study in Europe, com diu el títol, és sobre estudiar a Europa, i aquí, en aquesta pantalla he entrat en Alemanya en concret, però teniu tots els països de la Unió Europea, podeu triar el país que us interessa i podeu trobar informació ja més específica. Per exemple, tuition fees, heu de pagar en aquest país per estudiar o no, si és car o no és car, tot això són qüestions que heu de tenir en compte a l'hora de triar un país o un altre. Universities i colleges, quines oportunitats hi ha, quines universitats, altres recursos. I després teniu un cercador. Per exemple, aquí he posat Alemanya, art, molt general. I han sortit algunes universitats i alguns centres de formació. Però després podeu anar filtrant més per sector, per la vostra especialitat o el que us interessa. Un altre portal interessant és aquest, el Bachelor's Portal, que és per fer un grau a l'estranger. Això no només a Europa, sinó també a altres països. I aquí podeu triar el vostre sector, per exemple, art, disseny i arquitectura, i l'idioma, perquè això també és important. Si voleu anar a Noruega, però només imparteix en noruec i no l'enteniu, aquí s'ha acabat el moment. Doncs podeu triar, per exemple, anglès, si sabeu parlar anglès, i buscar aquestes formacions. Aquesta és una web que es diu Bachelor's Portal, però també existeix el Master's Portal, per buscar un màster, i el funcionament és més o menys igual. I una altra, que també són tots de la mateixa xarxa, Scholarship Portal, per buscar subvencions, per buscar beques, per anar fora a estudiar. I després, aquestes són pàgines web generals. Però el que jo us recomano, si ja teniu clar després d'haver mirat totes aquestes webs, buscar les pàgines web concretes per país. No les he posat aquí perquè és molt fàcil buscar-lo per internet, poseu study in, estudiar en, i després el país. I normalment cada país té una pàgina web específica on explica què han de fer estudiants estrangers si volen anar a estudiar en aquest país. Per exemple, el primer és d'Alemanya, study in DE, Germany, Alemanya, Education UK, pel Regne Unit, França. I aquí us expliquen pas per pas què heu de fer, què heu de tenir en compte, etc. I en general, si esteu interessats en estudiar a l'estranger, quines coses heu de tenir en compte? Algunes coses ja les ha mencionat l'Aratxe, que també s'apliquen aquí. Terminis i convocatòries.
Si voleu anar a estudiar a l'estranger, millor planificar-ho amb molta antelació. Un any abans, millor, perquè si no, potser que no teniu tots els documents que necessiteu a l'hora de presentar la sol·licitud, o que si voleu començar a estudiar al setembre, al febrer ja tanquen la convocatòria. Això és important informar-se amb temps per tenir-ho tot preparat. Requisits. L'idioma és un tema molt important, com ja hem dit, que en alguns casos no es demana només el coneixement, sinó un certificat que heu de comprovar que teniu un cert nivell d'anglès, alemany, francès o el que sigui. I a vegades també necessiteu temps per fer la prova, perquè no es fan sempre les proves i heu de tenir en compte aquest aspecte també. Traducció del títol. Si per exemple heu començat a estudiar aquí i voleu seguir estudiant en un altre país, la universitat ha de saber quin nivell d'estudis teniu, i si teniu un títol en català o castellà, doncs no en tenen, s'ha de traduir. Aquestes traduccions normalment han de ser traduccions jurades i això també implica temps i diners, s'ha de tenir en compte. L'homologació del títol, en alguns casos us poden demanar l'homologació del títol. Abans també hem vist aquí una web que es diu Enigmatic, que és... no sé si puc escriure. No. Però està aquí de totes formes. Enigmatic és un centre de reconeixement d'estudis a nivell europeu. No només europeu, sinó de tot arreu. I si, per exemple, voleu anar a estudiar als Estats Units, allà us explica què heu de fer per homologar el títol en el cas necessari. Proves específiques. En el sector artístic i cultural, per estudiar, en molts casos us demanen un portfolio o una prova. Heu de traslladar-vos per fer la prova abans. Són qüestions que també s'ha de tenir en compte i de planificar temporalment. El sistema educatiu del país de destí és el mateix, o per exemple els graus en alguns casos, en alguns països són més curts o més llargs que aquí. Tota aquesta informació és important saber-lo abans. Si marxeu fora d'Europa, el tema de visats també ho heu de tenir en compte, sobretot molta gent pel tema d'idioma vol anar als Estats Units, però per estudiar-hi necessiteu un visat. També s'ha de demanar, heu d'anar a Madrid, heu de pagar les tasses, etc. I al final el tema de finançament. En alguns països estudiar és més econòmic que aquí i en altres és més car. Per alguns països hi ha beques, per altres no. Per això us he dit, mireu la pàgina web específica de cada país i a partir d'ahí us poden informar de totes aquestes opcions també econòmiques que s'han de tenir en compte. Això només per tenir una idea general i si després teniu més preguntes que podeu demanar una assessoria a nosaltres. Però ara estem aquí encara per contestar algunes preguntes. Aprofiteu que està aquí la Nancy, que heu vist que coneix molt bé totes aquestes beques, residències i altres opcions. I us convido a fer preguntes, comentaris.